Que al final les normes i les lleis que intervenen sobre l'educació acabem pagant-la tots, és evident. I ara estem arreplegant la política educativa del PP dels últims anys. En educació no estàvem per damunt de les nostres possibilitats, no estàvem. Ni siquiera estàvem a l'altura de les possibilitats de la mitja europea. Per tant, si no estàvem a aquesta mitja, tot el que ve a retallar a on estàvem ens porta un forat del que ja veurem boníssim. A la suma de falta de mestres en les escoles, que és real, i ara el veurem a pesar del positiu i el negatiu, se suma la supressió tan famosa de la gratuïtat de llibres de text o el bono llibre, ja ha desaparegut. Se suma que encara no s'ha cobrat el de fa 2 anys o l'any passat. Se suma que ha desaparegut l'euro com a 40 cèntims per a monitor les beques de menjador, que anirà a càrrec, lògicament, del becat. S'han suprimit gran quantitat de beques de menjador a l'incorporar a la privada al sistema, perquè és el seu estil, és el seu camp. Inclús s'està subvencionant a col·les en els quals se margina o se diferencia o s'està als alumnes per qüestió de sexe en les aules. Esa és la política real educativa del PP en el nostre país. Que no se paguen les beques, que ja s'han llevat les beques, per això nosaltres no entenem com l'Ajuntament de Silla ha fet una oferta de beques o d'ajudes de vora 30 euros només a la infantil, quan vostès ja l'han llevat a tota la primària. Ja no existís. Ja no existís. I per això quan abans li demanàvem al regidor d'Hisenda que no era d'ahir, d'on havien suprimit o d'on estaven pagant els interessos i l'amortització, no era de la partida de la piscina, perquè no existia, sinó de les partides d'educació, de serveis socials i de més, de les beques també, lògicament, clar, de les beques també. Per això vostès han reduït a 10.000 euros l'assignació a les partides de beques, que no inclouen a tota la primària. Nosaltres, igual que vostè, hem llegit el paper i sabem restar i sumar i la diferència són 5. Que me canvien a uno de PT, de lo que nosaltres anomenaven antigament educació especial, però ara la logopeda, perquè s'entenguen les mares i els pares, va molt bé, però segurament no fan la mateixa tasca. No fan la mateixa tasca. I que se canvi el francès per l'anglès, mire, en infantil no ha hagut mai especialistes d'anglès en el nostre poble, en infantil. Ni tampoc n'hi ha especialistes d'anglès d'infantil en el nostre poble. L'especialitat d'anglès, i vostè ho veu igual que jo, ve en el lloc de treball dels de primària. I se canvia la de francès perquè hi hagi 2 d'anglès i puguem baixar-hi de més. Però en aquesta suma i resta, el poble de Silla perd 5 professionals. 5 professionals per a aquest any. La veritat que no eren 7, que se perdien del principi si feien la suma directa, però que seran 7, i tenia raó, perquè també se perd part de la compensatòria, personal de compensatòria. I hem canviat un centre de compensatòria per 5 professors i la resta. Pues és que no se trata de canviar res, és que se trata de cobrir les necessitats que té el nostre poble. Que la matrícula i l'índex i la pujada de ràtio en les aules, de que hi hagi més alumnes per aula, es perjudica? Doncs clar que sí. Clar que sí. Que no es toca este any? Doncs potser este any no, però es tocarà l'any que ve. I el que este any ha sigut una supressió directa de professors en primària, directa, s'ha suprimit uno com a mínim per centre, arribarà en el seu moment a la unificació de 30 alumnes perquè continuaran dient-nos que estem per damunt de les nostres possibilitats i que hi ha que estalviar econòmicament.
i que, per tant, com ja tenim la llei i no està tan mal, doncs podem juntar i acabarà desapareguent segurament alguna línia més i desapareguent, lògicament, mestres en el nostre poble. Per tant, no discutim la lluita de vostè personal o del govern personal per les escoles del nostre poble, sí la de les beques, que ja l'hem dit que deixa vostè a tota la primària fora, en concordància amb el seu equip de govern a nivell de país. Però no estem debatint a vostès per això. Si l'heu corregit millor, perfecte. A nosaltres no ens ha arribat el decret. Però el que sí tenim clar és que la política del PP a nivell de país està perjudicant-nos directament i acabarà perjudicant-nos més encara. I no a nosaltres, sinó a les famílies del nostre poble. I vostès, quan fan la comparació de les beques de menjador que arriben ara als col·legis, se trobarà en que el discurs mediàtic és que han donat més beques, és veritat, per a la privada, perquè han sumat a la privada i per tant hi ha més beques, però han llevat aquests diners als xiquets que necessitaven bàsicament per una qüestió econòmica major. I a l'imposar-le o al llevar l'euro i mig que se pagava per monitor, obliga a qui no té recursos a que inclús no pugui fer front a aquest pagament, perquè això suposarà al pas de l'any, al cap de l'any, vora 300 euros, simplement en aquest euro-i-mig. Per tant, a qui s'està perjudicant és a qui peor situació econòmica té. I no se dona resposta, ni en gratuïtat i llibres, ni en beques de menjador, i estem eliminant mestres en el nostre poble. I qui ho patirà? Doncs les nostres famílies, els nostres alumnes i el nostre poble, lògicament, que tindrà no una educació o una educació perquè el treball de la gent que ho faci, les mares i l'esforç, serà tot el que puga, però sí la infraestructura que se posa al servei de l'educació és molt menor. I per tant, això s'acabarà notant-se també a Silla.